Una aigua mineral conté sodi, fluor i calci. La quantitat que ens recomana els doctors que hem de prendre diàriament, quantitat diària recomanada, QDR, són de 200 mg de sodi, 2 mg de fluor i 800 mg de calci. Si sabem la concentració i sabem la quantitat que ens recomanen, quin volum haurem de prendre d'aigua diàriament per a consumir cadascun d'aquests elements. Dibuix i dades. Tenim 3 soluts, en aquest cas el calci, el sodi i el fluor. Fem 3 taules, una tauleta per a cada solut i anirem anotant les dades. Coneixem la concentració dels 3. L'expressarem en mil·ligrams litre, ja que és una concentració molt baixeta. Si la ficarem en grams litre, el número seria un decimal i podem treballar molt millor en mil·ligrams a l'hora de fer els càlculs i d'entendre el resultat, mil·ligrams per litre. Anotem les concentracions dels 3 soluts, la del sodi 50,5, la del fluor 0,4 i la del calci 9,2. Coneixem també la quantitat diària recomanada. La del sodi 200 mil·ligrams, fluor 2 mil·ligrams i calci 800 mil·ligrams. Ara, ens pregunta quina quantitat d'aigua, és a dir, quin volum de dissolució haurem de beure diàriament per a consumir aquests 200 de sodi, 2 de fluor i 800 de calci. Anem a fer-lo primer per al sodi. Pas número 2, fórmula. Concentració de solut és igual a massa de solut dividit en massa de dissolució. Per al sodi, doncs, el que volem esbrinar és el volum. Per tant, com podem fer per hallar el volum? El volum s'ha de quedar a un costat i les altres variables a l'altre costat. Ho podem fer de moltes formes, però la forma que he triat jo és la següent. Volum de dissolució passa a l'altre costat multiplicant, ja que està dividint, i concentració passarà aquí dividint. Ens queda volum de dissolució és igual a massa de solut, massa de sodi, dividit i concentració de sodi. Ara sí que substituïm 200 dividit entre 50,5 ens dona que hem de consumir diàriament 3,96 litres d'aigua per a que puguem tenir 200 mil·ligrams de sodi al nostre cos. Faríem el mateix per a la resta de soluts, per al fluor i per al calci. Resultat. De sodi, quasi 4 litres al dia, 3,96. Hem de consumir. De fluor, 5 litres. Per a tindre 2 mil·ligrams haurem de consumir 5 litres d'aigua i de calci, si volguérem amb aquesta aigua d'aquí que té aquestes característiques, si volguérem consumir diàriament 800 mil·ligrams de calci, hauríem de beure 86, quasi 87 litres d'aigua diària. No podem consumir tanta aigua diària. Hauríem de buscar un altre tipus d'aigua per a consumir aquesta quantitat de calci. Així, l'última pregunta ens diu si aquesta aigua és una bona font de calci. Doncs, evidentment, no. La concentració de calci no és molt elevada. Si volguérem consumir
800 mil·ligrams de calci diàriament resultaria inviable, impossible pràcticament, perquè hauríem de consumir 97 litres d'aigua. Per tant, no és una bona font de calci i si volguérem consumir aquesta quantitat de calci hauríem de buscar un altre tipus d'aigua mineral. Fins aquí ja tenim el problema.